A veure, en primer lloc, l'endeutament, déu-n'hi-do, és elevat. En aquests moments està de 12.700.000 euros, això representa un 92% de la capacitat d'endeutament que tenim a Cardedeu, i hem de ser curosos a l'hora d'endeutar-nos. Segons la nota que ha sortit del govern fa pocs dies, que deia que només els ajuntaments es podien endeutar aquest any fins al 75% dels ingressos, doncs no podem. No podem perquè estem passats. Els ingressos del 2009. El 2009 doncs estàvem amb uns 12 milions, era un 89%, hem incrementat una mica el deute per les obres que s'han fet. No. L'any que ve no podrem fer crèdit. Aquest any encara en podem fer-ne. L'any que ve no, el 2012 segurament que una altra vegada sí. La llei aquesta que preveu que l'any 2014 s'haurà de pagar 30 dies, penso que Cardedeu podrà assumir-ho. Tot a banda de l'endeutament per l'organització dels pagaments i de la despesa que es controla amb força austeritat. Una altra cosa són els motius de l'endeutament que ve de lluny. Ve de lluny i, és clar, no m'agradaria que l'endeutament fos més poc, però no és així, és el que és. Home, és un endeutament a llarg termini, però sí, vull dir, s'ha d'anar... L'endeutament s'ha de fer, o sigui, s'ha d'anar reduint d'una manera molt austera, mirant molt la despesa, com va, controlant despeses extemporànies que no s'haurien de fer, però bé, farem coses, per exemple, ara tenim el Cesc Pla Marcell, que s'ha de fer una sala polivalent, allà un PAP 2 que se'n diu, i bueno, aquest any farem el projecte, potser ens endeutarem una mica més per fer el projecte, l'any que ve no ens endeutarem, potser el 2012 sí, per fer el pavelló aquest polivalent que es necessita fer allà, o sigui que sí que farem coses. És el campió, vull dir, no sé si és el campió, però estem molt endeutats, sí. Molt endeutats, però és que clar, Cardedeu, s'han fet moltes coses. Cardedeu ve d'una parada considerable i costa molt arrencar-la i bueno, ja ho farem. O nosaltres o qui vindrà darrere nostre, però ho farem. No hem de ser optimistes amb això. Cardedeu, d'alguna manera, sense voler, hem foragitat les empreses. Aquí teníem empreses grans que ja no hi són, han marxat. Cardedeu s'ha dedicat més a ampliar la construcció, la promoció de vivendes, i això és el perill dels pobles dormitoris. Estem treballant amb els emprenedors perquè les empreses puguin continuar, fer venir empreses de fora, fer anar el comerç perquè la gent de Cardedeu tingui feina. És una feina molt dura, molt, molt dura. No, és a llarg termini. És una cosa que els fruits es recolliran d'aquí 4, 5, 6, 7 anys.